I ara és moment de l'entrevista local, també, de la cultura de proximitat, també feta aquí, al Camp de Tarragona, a casa nostra. Avui parlarem d'òpera amb el tarragoní Àngel Òdena, perquè el proper divendres 28 de juliol, a la Tarraco Arena Plaça, hi haurà la gran nit de l'òpera. Benvingut a Carrer Major. Moltes gràcies. Àngel, aquest esdeveniment busca crear una nova oferta cultural, no? Des de la societat civil, però. Bé, a veure, a veure si m'ho puc explicar una mica. El que es tracta és de, evidentment, des de la societat civil, crear... Jo sempre he cregut que el que és el sud de Catalunya, evidentment hi ha molta gent que culturalment fa moltíssimes coses, però si t'hi fixes, els festivals més potents, i sobretot de música clàssica, excepte brillants excepcions, com poden ser el Festival del Vendrell o algun altre, són de Barcelona en amunt, no? Llavors, jo sempre he estat allí lluitant perquè aquí al sud tinguéssim alguna cosa. I, evidentment, a part de música clàssica, jo em dedico el que em dedico, i crec que una ciutat com Tarragona, i ja no en la ciutat, sinó el Camp de Tarragona, Tarragona, Reus, Vilaseca, Cambrils, amb tota la gent que ens ve de fora i amb la gent que tenim, crec que era important poder fer una cosa, però sobretot des de quilòmetre zero. O sigui, que gran part de la, del teixit important cultural que hi haurà és fet des d'aquí, i molt professional, però intentat fer tot des del Camp de Tarragona. Les persones que teniu la sort que ja et dediques professionalment al que més t'apassiona i, a més, tens la sort que tens una agenda que et fa voltar pel món, per Espanya. Sí. Clar, tens aquella mirada d'àliga, no? També per dir, ostres, si això passa fora, per què no pot passar aquí? Mira, això és una cosa que sempre els he dit a tots els responsables des de fa molts anys, que jo tenia al cap, si passen als altres llocs, perquè no ho podem fer nosaltres, no? Llavors, no, tampoc voldria entrar, jo som molt autocrític amb mi i amb els altres, no? Amb els meus. Llavors, jo crec que els meus, jo els considero no només de la ciutat de Tarragona, sinó de Vilaseca, de Reus, tot i que a Vilaseca tenen una empenta brutal en quant al tema musical i cultural, però sí que ells sempre he sigut molt crític perquè crec que si en altres llocs ho poden fer nosaltres, tenim el mateix, com a mínim, que ho poden tenir els altres llocs per fer-ho. No? Llavors, deixa'm dir una cosa que tu has dit abans, això des de la societat civil. Sí, el que vam fer és crear una... Hi va haver un any, si ho saps, que es va fer el Camp de Mar, que va ser fet des de l'Ajuntament mateix. Això mateix. Es va tirar endavant des de l'Ajuntament mateix. Hi va haver un canvi polític a la regidoria. La regidoria, també et soc sincer, van sortir uns números que eren falsos, absolutament falsos, i des de l'Ajuntament ho saben, des de l'antic Ajuntament i l'actual, els responsables, em refereixo. Però bé, és igual, deixem-ho córrer, això. Sí que és veritat que la regidoria de cultura en aquell moment doncs, no era prioritat seguir en això. No? Llavors, nosaltres teníem creada una associació i el que vam fer va ser parlar amb els de l'ETAP, que tenien molt d'interès en poder fer també, ells fan molt tipus de coses, de diferent tipus de música, però aquesta també. Llavors, el que vam fer va ser, doncs, vinga, va, creem-ho des d'aquí, evidentment des del món privat, buscant molts sponsors que, deixem dir ara així directament, agraïm moltíssim, no sé si una desena de sponsors que tenim, que els agraeixo amb l'ànima, perquè molts és una cosa personal amb mi, que em coneixen a mi i perquè creuen en els projectes que jo faig i saben que serà de qualitat, han volgut apostar per això. I llavors, evidentment, les institucions també, institucions des de la Generalitat, la Diputació i el Ministeri. He de dir que, malauradament, l'Ajuntament no hi participa. Ara, també t'he de dir que amb el nou Ajuntament hem tingut una reunió, estan encantats en poder participar i ja veurem si es podrà, perquè ara ja és una mica tard, però tinc el compromís de part de l'Ajuntament de poder-ho mirar de com participar-hi. Al final és, evidentment, una participació econòmica i també una participació moral, d'empenta, de creure en aquest tipus de projectes. Abans hem estat parlant doncs, de la LGTBI-fòbia i parlàvem com a nivell de societat, no? A vegades hi ha feines que tenen una doble dificultat. Des de la cultura també us sol passar, perquè hi ha el fet que la societat civil ha de valorar aquesta feina. A vegades ens falta prou cultura, valgui la redundància, prou coneixement. Després hi ha les institucions que també han de valorar-ho perquè si no fan la seva aposta a l'agenda econòmica també és difícil. Mira, jo, és curiós tot això, no? Però de vegades sembla, quan parlen de la cultura que està subvencionada, deixa'm posar un parell d'exemples i jo els hi poso en gent que treballa en un lloc i que en diferents sectors i que són amics meus.
Oi que tu tanta fa, en certa manera, menjar-te un tomàquet que sigui de Xile o que sigui del Camp de Tarragona, de les Terres de Lleida? En principi, si vas al supermercat, tanta fa comprar d'allí o d'allà. Tu compres un tomàquet i si està bo, doncs ja està. En principi és aquesta, però després hi ha una raó social, una raó inclús mediambiental, que dius, no, comprem-la de quilòmetre zero. Vull dir que la FEAT també políticament, per exemple, poso un exemple, la CEL, la Nissan, s'ha invertit milers de milions d'euros perquè les empreses aquestes no tanquessin. Hi ha una gran part de la nostra societat que està subvencionada. I a vegades sembla que la cultura sigui l'única part d'aquesta. I pensa que, per exemple, un exalcalde que vam tenir a Tarragona, que era el Pep Félix Ballesteros, i amb molt bon criteri deia que a França la indústria cultural era la quarta indústria del país i que donava molta feina a molta gent, tant des del món públic com des del món privat. Després, desgraciadament, jo crec que ell no va fer gaire perquè això canviar-ho la ciutat, no? Però ho deia molt acertadament, això. Jo crec que crear indústria cultural del territori i pel territori és molt important, perquè si, et dic a mi, però a molta altra gent, els hi dones de menjar, doncs aquelles persones viuen en el territori, van als restaurants del territori. Ara estava escoltant abans una persona que ho he tingut que parlava de diners i tal, no? Sí, de riquesa. Sí, doncs creem molta riquesa, perquè al final aquests diners se reinverteixen en el territori, d'acord? I les hipoteques, els restaurants, els nanos que van al col·legi, etcètera, etcètera. Vull dir, és així. Llavors, el que fem és moure, ja no parlo de la part artística, de la part més intel·lectual i de sensibilitat de l'ànima, si em permets, sinó parlo de la part econòmica, que al final sempre anem a petar amb això. No? Pues, inclús amb això, crec que invertir en cultura val la pena. Bé, jo sempre he lluitat intentant molts responsables polítics. Sí que és veritat que a nivell català, i no som gens diferents, que a vegades ens volem diferenciar de la resta d'Espanya, no som gens diferents a la resta d'Espanya, la cultura sempre... Si t'hi fixes, quan parlem de cultura a nivell, sobretot a Tarragona, però a nivell català, sempre se parla de la cultura popular, que està molt bé, però és que no parlem d'arquitectes, no parlem de pintors, no parlem d'escultors, no parlem d'arts escèniques. Sí, vull dir que n'hi ha. I darrere d'això hi ha moltíssim treball dels músics. Darrere del músic hi ha molt de treball. I molta de la gent jove, que jo ho veig ara, perquè a més tinc fills que són músics, i molta de la gent jove se'n va fora de Catalunya i d'Espanya perquè aquí no hi ha oportunitats, d'acord? I tenim aquest problema, que diguem-ne que cultural, la societat no està molt empapada en això. Per exemple, gastar-te 60 euros o 50 euros en una entrada ho trobaràs molt car, però anar a un restaurant que t'enclavin 80 ho trobaràs bé, no? I que no estic en contra d'anar als restaurants. Però és una mica la cultura que tenim nosaltres. Per tant, una mica apostar pel talent local també és una forma de... Parlaves de sostenibilitat, també sostenibilitat, perquè al final quan el talent que s'ha criat aquí, que ha après aquí, se n'ha d'anar per Europa, se n'ha d'anar pel món... És una mica un absurd, no? Al final, tot allò que s'ha invertit... Absolutament d'acord. Mira, vaig tenir una reunió per presentar-li el projecte amb la... Crec que no dic res, ho dic així, amb la presidenta, que sembla ser que repetirà la mateixa, la presidenta de la Diputació, i ells, amb molt bon criteri, des del meu punt de vista, volen traslladar al Conservatori a Sats de la Sabinosa, aquest projecte, de fer un auditori allà. Jo li vaig dir, però presidenta, sobretot, intentem crear una orquestra professional pública, perquè un noi, una noia que acaba la carrera universitària de música, que només hi ha dues universitats, entre cometes, que és a Catalunya, que és l'ESMUC, l'Escola Superior de Música de Catalunya, i el Conservatori del Liceu. Primera li vaig dir, intenta tenir també conservatori professional en un territori on vivim només al Camp de Tarragona 450.000 persones. Dic, i després que aquesta gent jove almenys pugui tenir l'oportunitat de tenir una orquestra professional pròpia en el territori on poder desenvolupar la seva feina, que després tu, per motius èquids, vols marxar a l'estranger o a una altra part de Catalunya o de l'estat espanyol. O sigui, escolta, cadascú som lliures, no? Però almenys tenir aquesta oportunitat, que la gent jove aquesta oportunitat a casa nostra no la té. No la té i és molt trist. Àngel, em sap greu perquè m'encanta la conversa, és una reflexió superinteressant i necessària, però m'agradaria que fessis un tastet perquè la gent sàpiga què passarà aquesta tosca de l'òpera.
És una tosca fantàstica. Hi ha uns artistes de grandíssim nivell que han cantat en grans teatres des del Metropolitan a l'Arena de Verona i són companys meus que venen aquí. Farem un espectacle superxulo, una posada en escena diferent, però molt, molt, jo crec que serà molt impactant. I evidentment, amb una orquestra fantàstica, amb un cor que m'ha elegit de gent de tot el territori. I jo l'únic que puc dir és que la gent vingui, que ens ho passarem bé, que serà una tarda-nit superxula. El dia abans fem un concert de dos joves talents al Teatret del Serrallo, dos joves talents d'aquí, de les nostres comarques, l'Àngel Arévalo i l'Andrea Martí, un és de Tarragona, l'altre és... El 27 de juliol. El 27 de juliol, i convido a tothom a que vingui, els dos. Un és entrada lliure, el del concert de la gent jove, és amb, com se'n diu això, taquilla, sí, taquilla invertida, d'acord? Sí. I l'altre, els preus estan a la Tarraco Arena, que són preus, per lo que és, ja no parlo de l'òpera, sinó amb qualsevol musical, estan molt bé de preu comparat amb el que es paga en qualsevol altre lloc. O sigui, que animo... Ho comentaves en alguna entrevista que he vist, que de fet és com a meitat de preu del que seria el preu normal. Per tant, la cultura l'hem de valorar i s'ha de pagar, però aprofitem... Sí. Jo ara mateix acabo de... Mira, t'ho dic així de clar. Acabo de cantar La Tosca, una altra producció, la que es va fer al Liceu. L'han fet al Teatre La Maestranza de Sevilla. Doncs una platea, si no m'equivoco, valia 140-150 euros. Doncs aquí l'entrada més cara, si no vaig errat, és entre 65 i 67 euros. Valoreu vosaltres. I els cantants i els músics, més o menys, seran del mateix nivell, per no dir millor. Però no, vull dir, hi ha diferents, és això, no m'hi poso amb això. Però vull dir que serà d'un gran nivell artístic, això evident. I has comentat aquests noms, aquests caps de cartell, que seria la Vanessa Goicoechea, l'Alejandro Roy. Després hi ha l'Albert Casals, l'Estefano Palacci, l'Enric Martínez. Mira, tres d'aquests han estat amb mi a Sevilla ara, cantant-ho. I l'Estefano ho ha cantat un munt de vegades. L'Alejandro Roy ha cantat el Calaf de la Turandot, aquella òpera tan famosa, Nessun Dorma, al Metropolitan de Nova York, a l'Arena de Verona. Ell és un asturià. Jo aposto molt per la gent d'aquí, de nivell català, de nivell espanyol, perquè hi ha grans talents i s'ha de fer així. I és una manera de tirar endavant tot el que parlàvem abans. Quan hi ha talent aquí, l'hem de... Sí, acaba, digues. Perdó. Ara has callat perquè ja. Ah, no, perquè és que vaig ràpid, perquè m'imagino que ja sé com va tot això de la ràdio i ja pot. Ens hem posat La Tosca. Sé que aquest estiu tens alguns bolos, que estàs a mig gas, però bé, doncs emplacem a tothom qui vulgui aquesta gran nit de l'òpera, el 28 de juliol, a 8:45, a la Tarraco Arena. Encara hi ha entrades. Sí. I, a veure, mig gas, no, vaig a gas total, perquè estar en l'organització d'això és... Ja sé que la gent... Però hi ha un cor de nens, també, que ve del Conservatori de Tarragona. Jo crec que serà una cosa molt completa. I estem en ello. Doncs molt bé. Animo a tothom, de veritat, perquè crec que, a part, evidentment, de recolzar tot aquest... iniciativa, no, és pel nivell artístic, jo crec que serà molt bo i que vingui tothom a veure-ho. Doncs Àngel, Òdena, moltes gràcies per haver-nos acompanyat aquí a Carrer Major. No, a vosaltres, per haver-me invitat, de debò. I moltes gràcies.